Va, preciós. Una llum espectacular i unes vistes privilegiades del litoral barceloní han rebut els vencedors de la Barcelona World Race. Els tripulants del Chimene Pujolà, el francès Jean Lecam i el suís Bernat Stamm, van sortir de Barcelona, juntament amb 7 equips més, el 31 de desembre de 2014. 84 dies després han amarrat el seu vaixell al port de Barcelona, havent completat la volta al món sense escales i aconseguint el rècord de la prova. Per mi és una gran victòria. Ja és un gran projecte poder prendre la sortida a la Barcelona World Race, un gran repte. I després, poder guanyar-la és una recompensa molt maca. Aquesta recompensa ve del treball de moltes persones que hem culminat nosaltres al mar. La seva travessa ha estat gairebé perfecta. Es van situar líders 18 dies després de salpar i han arribat a la capital catalana amb un avantatge estimada d'una setmana respecte als segons, l'equip Neutrogena. Al llarg d'aquests gairebé 3 mesos han hagut de superar tempestes, arreglades perfectes als vaixells i sobreposar-se a malestars i lesions. La convivència entre els dos tripulants és també un repte. Problemes personals? Has tingut problemes personals? Tècnic sí, molts. No n'hi ha hagut de problemes personals. Els guanyadors de l'edició d'enguany no han celebrat la victòria ni amb cava ni amb música, com a mostra de condol als familiars de les víctimes de l'accident aeri als Alps francesos.